Geo, 26 de maig del 2005. Són ses imatges d'un dia històric, des major èxit esportiu mai conegut a Silla. El Menorca Bàsquet pujava ara fa 10 anys per primera vegada a l'ACB després de guanyar una pista que sempre quedarà en el record. L'equip de Curro Segura conquistava 700 després de superar el Geo i de completar una eliminatòria espectacular. Amb un projecte auster però molt il·lusionant, el Menorca se convertia en el primer equip balear en arribar a la màxima categoria del bàsquet estatal. Molta alegria, se va aconseguir alguna cosa que tothom creia que era impossible, no? I una població tan petita com Menorca, doncs en aquests moments s'havia guanyat una plaça a CB. Els 30 punts de Terrence Stewart van guiar aquell dia un conjunt amb un gran pes dels jugadors nacionals. Molts d'ells encara recorden amb emoció una nit que va posar Menorca en el mapa de l'esport nacional. Va ser la millor propaganda turística per Menorca en aquest nivell. El nivell de bàsquet jo crec que va ser fonamental, no? De dir una illa tan petita, amb molt pocs recursos econòmics, amb tan poca gent, doncs que es fiqués dins el panorama, que es competís amb l'elit, que estiguessin, no sé, sense 4 o 5 anys dins de la TV, pues un mèrit impressionant. Creo que habíamos hecho algo histórico y ver la felicidad de tus aficionados, de la gente de Menorca, es algo que es indescriptible, la verdad. Moments d'eufòria i de felicitat en el vestidor que van tenir continuïtat en arribar a Menorca. Desenes d'aficionats reberen l'equip a l'aeroport i la festa va esclatar en el balcó de l'Ajuntament d'Amó. La presència d'ells allà donava sentit a tots els nostres forces, no? És a dir, que ells, està tota la ciutat i jo crec que el Menorca Bàsquet el que va aconseguir és tenir tota Silla darrere d'un projecte esportiu, doncs tot allò justificava el nostre esforç, vull dir, de satisfacció, això sobretot. El volver a la isla, el que esté toda la afición en el aeropuerto y luego el estar en el balcón del ayuntamiento, la verdad que son momentos inolvidables. Nos van creure importants, sincerament. Nos van creure que érem algo més que una illa que ningú se mirava, no? I si, a més, si li dius que el primer any ja guanyaven el Barça, del Navarro, de Ivanovic, vull dir, la gent s'ho va creure. Aquella celebració era el punt de partida a 7 anys de bàsquet en el nivell més alt a Menorca. Una història d'un inici feliç que va acabar de forma bruta el 2012. En la trista desaparició del club.